Doncs estem amb l'Eric, el Jan i la Roser, i són els Catarres, no cal presentar més. Vosaltres ja havíeu tocat al festival Petits Camaleons. Què penseu de la iniciativa de fer un festival per nens? Home, està molt bé exposar els nens a la música en general des de que són petits, no? Jo penso, i sobretot portar-los a concerts. I el format de Petits Camaleons està molt bé perquè són concerts curts, que els nens sempre tenen doncs, aquesta capacitat d'atenció més curta, potser, i doncs, està molt bé perquè poden fer una mica un tastet de molts grups diferents i doncs, no, començar a experimentar el que és la música en directe, doncs, jo crec que és molt positiu. El vostre últim disc, estrenat al març, es titula Tots els meus principis. A què fa referència aquest títol? Doncs, bueno, té com un doble sentit, no? Tots els meus principis de les primeres vegades que... que per primer cop fas alguna cosa, no? Que les primeres experiències que tens a la vida, no? El primer cop que t'enamores, el primer cop que et deixen, el primer cop que aprens a anar en bicicleta, coses així. I també, per altra banda, doncs, tots els valors, no? Que puguis tenir a la vida, que hi ha vegades que van lligats a aquests principis, potser més físics, però hi ha vegades que no. Llavors, doncs, té aquest doble sentit, tots els meus principis. I què podem trobar en aquest disc? Doncs és un disc molt variat, hi ha cançons tranquil·les, hi ha molta festa també, no? I sobretot, però potser el que es pot veure més en aquest disc és que és un disc elèctric. Nosaltres sempre havíem sigut un grup acústic, amb instruments i formació acústica, i en aquest disc hem fet un pas endavant i hem incorporat guitarres elèctriques per primer cop, algunes programacions, sintetitzadors, no? I ho fa molt més potent, i és un disc molt més ric en textures, i potser és la principal diferència que pots veure quan compares els discos nostres. Per què heu decidit fer aquest canvi a nivell musical? Bueno, és un canvi una miqueta natural, no? També feia molt... Els Catarres des de l'inici sempre han estat acústics i al final de la gira anterior vam fer un concert en elèctric i ens va agradar molt la sonoritat i la formació. I llavors a partir d'aquí vam dir, doncs, igual no cal que ens tanquem de ment, no? I mirem de altres sonoritats i altres maneres de portar el projecte endavant. I va ser una de les opcions que vam valorar molt quan vam tornar a fer un altre disc i ens va quadrar molt. De moment això ens està quadrant molt. També és un format que igual d'aquí un temps el tornem a fer acústic, però de moment ens està quadrant. Ja porteu molt temps fent música. Amb tot aquest temps, com diríeu que heu evolucionat, no només a nivell musical, sinó també com a grup? Bueno, sobretot a cada gira anem creixent, anem aprenent coses noves. Al final les Catarres vam començar tres, que anàvem amb un cotxe i que havia tot a dins d'un cotxe i fèiem la gira nosaltres tres, no? I ara l'equip som 14 persones de gira. I llavors hem après sobretot això, no? A gestionar un equip de gent molt guai i molt gran i bueno, bàsicament a professionalitzar-nos, a intentar cuidar-nos també, no? Seleccionar molt bé els concerts que fem i per on els fem, no? No fer dos concerts al mateix dia o coses d'aquestes que fèiem potser el primer any. Sobretot anem aprenent a professionalitzar per intentar ser, pues, que acabi, que tota l'energia se centri sobretot en el directe, no? I en poder fer un espectacle potent i professional, no? I crec que els Catarres va començar molt amateur i ara estem aprenent i sent més professionals. Abans de treure aquest últim disc, heu estat parats un any i mig. Durant aquest any heu seguit fent música, us heu vist... Què ha passat durant aquest any i mig que no us hem vist pels escenaris? Bueno, jo crec que han passat diferents coses, no? La primera de les coses que teníem moltes ganes de que passés era de descansar una miqueta, perquè portàvem 6 anys enganxant discos amb gires i no havíem desconnectat pràcticament en cap moment, i el que ens va anar molt bé va ser forçar-nos a fer unes vacances, que en realitat tampoc no, el projecte en aquell moment no demanava que paréssim i nosaltres tampoc no estàvem supercansats, però sí que va ser com una pausa prudencial per poder agafar energia i per poder també assimilar una mica tot el que havíem viscut fins aquell moment, no? Perquè al final cada dia fas tantes coses que no, tampoc no tens molta perspectiva de tot el que has arribat a fer i potser visualitzar cap a on vols anar, no? Ara mateix esteu en plena gira. Quina valoració feu de moment? Doncs jo crec que bé, no? Crec que és la gira que ve més gent, que venem més entrades, que tenim un directe més currat, no? Tothom ho diu, no? Que ara sona molt més potent i ens hem treballat molt més el directe. I crec que és la gira, no a nivell, o sigui, a nivell de números de concerts, no, perquè ja et dic que hem intentat pues, seleccionar molt bé on toquem, no? I fer concerts més grans i s'està notant, no? que ostres, estem molt contents de la reacció de la gent. La gent s'ha après quasi totes les cançons del disc i les canta a ple pulmó a cada concert, toquis on toquis, i és molt xulo això. Estem molt contents. Per últim, per acabar, quins diríeu que són els principis dels Catarres? Jo diria que són...
la igualtat, l'amistat i l'alegria, no? Està bé, està bé. Ens quedem amb això, llavors? Depèn del dia, no? Com et llevis, però... No, sí, està molt bé. Sí. Ah, que estem adormits. Això de tocar al matí... No ho portem molt bé, això de molt... Bueno, doncs molta sort als concerts que venen i moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies.